Em pica l'ull. Som dos. On estic? Ara no hi soc. Hola. Aquí. Així m'agrada. És que no m'agrada parlar sol. Sí, ara mouré la càmera. Ui. Som tres. Mira quants. Som tres. Mira, 1, 2, 3. I per treure's he picat l'ull. Però ara serem 2. Veus? No, 2 i mig. 1 i mig. Ui, quasi. Ara quan són? Ui, mereix. On soc? I desaparegudo. Hola. Hòstia, que mal rotllo. Una guanyam? No. Una. Ui, no, cap. Mira, al revés. Hola. Pum.